Sí, avui arriben els primers 33 tubs de l'òrgan, que en són pocs en respecte als que hi haurà, però que són dels 33 tubs més grans que tindrà l'òrgan. El més gran que avui ha arribat té gairebé 6 metres, que és el que va a l'eix central de l'òrgan, i la resta són tubs de 5 metres i una mica per sota dels 5 metres, són tots aquests tubs que han arribat. Això, normalment l'organer munta tot l'òrgan al seu taller i després el desmunta i el porta a peces i el torna a muntar in situ. Si no hi ha cap problema entre aquests mesos de setembre a desembre, diguem-ne, en principi estem treballant amb el mateix calendari que el 20 de desembre pugui estar a l'òrgan ja totalment construït i a punt per poder-se inaugurar.